Bé, bona tarda. Benvinguts, companyes i companys Triginer. Aquest és un petit acte, modest, però volíem donar-li un cert toc de solemnitat també. No és només un acte en el que tu ens faràs entrega d'una documentació que passarà a l'arxiu històric del partit que gestiona la Fundació Campalans. És algo més que això i per això hem volgut, en fi, que no un acte, diguem, amb un cert contingut de persones especialment que han tingut relació amb tu, que hem tingut relació amb tu al llarg de tot el que ha estat la teva trajectòria. Ho fem per rebre un conjunt de documentació teva, una certa part, no sé quant, del teu arxiu, del que ha estat la documentació que s'ha anat acumulant al llarg de tota aquesta llarga trajectòria al servei del socialisme democràtic del país, dels treballadors del país. La Fundació Campalans una mica fa aquesta funció, de tractar de preservar mitjançant la gestió de l'arxiu històric del Partit dels Socialistes de Catalunya, preservar la memòria. Preservar la memòria d'un partit que ja té història. El socialisme té molta història a Catalunya, però el PSC no tanta, diguem. Dins de no res, a més el Miquel, que és l'encarregat de preparar els actes del 50 aniversari en l'any 28, que farà 50 anys de la fundació del partit del PSC, pràcticament quasi 50 anys d'un partit, sense el qual és difícil entendre la història del país, la història de Catalunya. Un partit que pràcticament en aquests 50 anys és l'únic, podríem dir, amb Esquerra Republicana, que és un cas una mica excepcional, de supervivència del sistema de partits polítics després de la transició democràtica. I això vol dir alguna cosa. Dic Esquerra Republicana perquè Esquerra Republicana té una cosa que... En fi, el PSC té una cosa que no té Esquerra Republicana, de història, però vull dir, podríem dir, ho comentàvem precisament ara fa un any que vam fer un article als que havíem estat primers secretaris del PSC respecte a un determinat tema de política nacional, que és l'únic partit, el PSC, que els que han estat primers secretaris i viuen, diguem, poden, no només continuen sent del PSC, sinó que, a més, poden fer un article conjunt amb una posició respecte a un tema transcendental de política espanyola, com era la crisi que es vivia en aquell moment. Això no ho pot dir Esquerra Republicana. I fem un repàs de les persones, no ja de les que no viuen, sinó de les persones que han estat presidents d'Esquerra Republicana, són vius i no estan precisament alineats políticament, i la majoria, a més, no són membres del Partit d'Esquerra Republicana. Som un partit, per tant, que malgrat que hi ha persones i algun mitjà que ens donaven per morts, perquè així està escrit, diguem, i no fa tants anys, en els anys durs del procés, molts pensaven que això del PSC desapareixeria. El PSC està acabant. Doncs el PSC està aquí viu i una prova d'aquesta continuïtat històrica del PSC és també gràcies a les persones que en el seu moment vau tenir l'encert de donar un pas importantíssim per fundar el Partit dels Socialistes de Catalunya, PSC-PSOE, fer-lo en part cadascú, com es fan aquests processos d'unitat, tothom renunciant una mica i agafant coses de l'altra, però pensant en que l'important eren els interessos del poble de Catalunya i especialment de la classe treballadora, que tant havia lluitat per aconseguir les llibertats democràtiques. I bé, tu és un viu exemple, diguem,
desgraciadament, l'únic que viu dels tres dirigents màxims dels partits que van donar pas a la constitució del Partit dels Socialistes de Catalunya. Amb companys que van participar com a fundadors, alguns presents aquí, molts altres, avui la majoria del PSC, clar, és gent que són d'altres generacions. Nosaltres ja som una mica grans per molts d'ells, però això és important també, no? En un partit en el que hi ha això, membres fundadors que continuen sent-lo i persones incorporades, gent jove. Jo dic sempre que si vas a una agrupació, recordo que deia, si coneixes a tothom, malament. Vol dir que allà no entra ningú i tal, i per tant és un problema biològic i generacional, no? I si coneixes a tothom, i si no coneixes a ningú, malament també, perquè vol dir que algunes coses segurament no s'han fet bé. Perquè l'important és això, aquesta continuïtat, aquesta renovació, evidentment, però també sobre la base de mantenir lideratges, de mantenir arrels, de ser fidels als arrels, de saber sumar i de tractar de representar el gran espectre del socialisme català. Bé, una mica el que volíem amb aquest acte és fer aquest reconeixement i aquest agraïment a una persona com tu, referent del socialisme català, de la fundació del Partit dels Socialistes de Catalunya i persona que després de tants anys continues fidel amb un projecte, amb unes sigles, amb uns ideals, amb uns valors que segur que van ser els que te van inspirar en el teu moment quan et vas afiliar a la Federació Catalana del PSOE, que vas liderar amb tant encert fins a portar-la al procés de confluència que va donar pas al PSC. Bé, jo tampoc vull aquí, una mica el protagonista, avui ets tu, i el que volíem, això és des de la Fundació, posar de relleu això, un agraïment, un reconeixement des de la modèstia que representa la Fundació i des de la modèstia que representa també, però crec que important per un partit com el PSC, la gestió del seu patrimoni documental històric, que una mica en aquest sentit t'agraïm molt que hagis volgut portar aquesta documentació aquí a la Fundació, a l'arxiu de la Fundació, perquè sigui gestionada, pugui ser estudiada, pugui ser analitzada, puguin veure persones que en el seu moment puguin fer tesis doctorals o estiguin fent determinades publicacions relacionades amb la història del socialisme. És una mica una part del patrimoni que t'agraïm enormement. I bé, jo crec que aquí deixo aquesta introducció més llarga del que pensava i dono pas a la Rosa Breny, que ens parlarà en concret de la persona a la que avui reconeixem i agraïm per aquesta aportació, per la seva trajectòria, però per l'aportació, en aquest cas concret, d'aquest llegat, d'aquesta documentació. Gràcies. Rosa. Bona tarda, Josep Maria. Hola. Com acaba de dir el president Montilla, en Josep Maria és un viu exemple. I ho puc dir amb tot el meu sentiment, perquè ell i jo ens vam conèixer al Barcelonès Nord. Ell vivia a Badalona, jo vivia i treballava a Santa Coloma, com tots sabeu, la Manuela de tota la vida. I va ser quan es van començar a fer les primeres passes per organitzar la Federació Catalana del PSOE.
hi havia dos partits socialistes potents i va sorgir la Federació Catalana del PSOE i l'impulsor en aquest territori del Barcelonès Nord, com et recordaràs molt bé, va ser tu, no? I allà vam anar treballant, i vosaltres especialment, treballant al terreny, no ell sol, sinó que em fa il·lusió recordar que l'Anna Sala, això ho sap molt bé, que ell amb el Paco Parras i el Valentín Antón van ser tres personatges que van fer arrelar el socialisme amb molta profunditat en la zona del Barcelonès Nord, que és on jo vivia, treballava, la Manuela, en fi, tots els companys que molts d'ells encara hi són, i entre ells el Camilo Rueda, que no me'n vull oblidar. El Camilo havia d'estar aquí aquesta tarda, però per circumstàncies familiars no hi és. El vull recordar perquè és un dels companys que ha treballat molt activament amb el Josep Maria per poder recaptar tota aquesta memòria que ell té escrita i que en aquest moment ens entregarà perquè la tenim al disc dur, em sembla, no? Que sí? Bé, el Josep Maria ha fet moltes coses en aquest partit i ho diu molt bé la introducció en el seu llibre feta per en Miquel Iceta, que va fer memòria, i aquest dematí m'ho he mirat. Jo ja sabia que vindries, però jo també volia fer memòria de tota la història política del nostre company, no? Ell va ser, abans de la unitat, el primer secretari de la Federació Catalana del PSOE, no? 1974. No és ahir, I va ser membre, també, en representació de Catalunya, a l'Executiva Nacional del PSOE, que també, I vas tenir, com tots ja sabem, i el president Montilla acaba de dir, un paper fonamental amb la unitat dels socialistes de Catalunya, els tres partits que ens vam unir, el Pallac. En fi, va ser un treball amb molta profunditat fet en els territoris i, en el cas, ell en el seu territori. Tampoc no ens hem d'oblidar que va ser conseller amb el primer govern de la Generalitat, no ho podem oblidar, no? Que vas treballar amb la construcció, per dir-ho d'una manera genèrica, de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. És que han fet molta carrera, Sembla que no, però fa molts anys que venim batallant d'una manera i d'una altra, no? I jo estic feliç avui quan m'he tornat a llegir la introducció que va fer el Miquel Iceta al teu llibre, l'últim que hem publicat. Et dona una satisfacció, no?, de saber i reconèixer i recordar que hi ha companys que realment heu picat pedra durant molts anys i els altres han seguit, però realment és satisfactori. És el llibre de la socialdemocràcia hispana, que recordes molt bé i que realment l'han pogut distribuir molt i és molt didàctic, és un llibre que va bé, no? Bé, jo crec que, com diem els catalans, ha sigut com un pal de paller dintre d'aquest partit, no? Allò, com fent els pagesos, que primer posen el pal i en acabat van posar la palla i tot allò va agafant el seu volum i la seva unitat, no? Doncs moltes gràcies per tot, Josep Maria. I gràcies perquè encara tens molt bona presència, fas molt de goig, ens acompanyes i a més ens cedeixes tot un material que al llarg de la teva vida has anat recollint i ara serà de molta utilitat per la història d'aquest partit i per la memòria que no podem deixar de fer amb el pas dels anys perquè hem sigut, som i serem, no? I una abraçada molt forta. Rosa, compliment, no oblidar-ho. M'he oblidat de dir avui, 50 anys, dic el vespre del paper de Rueda i van tirar els tirs. Que no repetia
El 75, un policia anava de paisà fa 50 anys. Avui ja el 75. Imagina't, és la demostració de que la història no s'ha de perdre. Perquè si es perden les petites grans històries, no s'entén com hem arribat fins aquí. Mireu que ara espero que no ho estiguin gravant, però hi ha actes del partit que fan una mica de mandra. I en canvi aquest no. A mi avui que arribava de París i em feia molta il·lusió poder participar, perquè realment hi ha molts motius per estar orgullosos de la nostra història. I el president de la Fundació i president de la Generalitat, el Montilla, deia: bueno, la nostra història comença amb la unitat, però ve d'abans. Precisament aquest ve d'abans, l'existència sense pràcticament discontinuïtats, les forçades per dictadures i exilis de la Federació Catalana del PSOE, ens permet dir que nosaltres també vam néixer l'any 1879. Jo recordo sempre, hi ha qui ha volgut dir que el socialisme a Catalunya havia estat d'alguna manera trasplantat, que era una planta exòtica, forana, que algú havia portat aquí. Doncs no. I la prova més evident, que jo sempre que puc ho recordo, és que el primer congrés del PSOE es fa a Barcelona. La fundació es fa a Madrid, que tots anem allà a Casa Labra, que hi ha aquella làpida que explica on es van trobar aquells 25, entre d'altres molts tipògrafs, amb el Pablo Iglesias i el doctor Jaime Vera, que van fer el PSOE, però el primer congrés es va fer a Barcelona. I per dos motius que no es poden oblidar. Primer, perquè a Catalunya és on hi havia més agrupacions socialistes de tot Espanya. I segon, perquè es va voler que coincidís amb un congrés obrer internacional. Per tant, el lligam amb el PSOE i de la història del PSOE i del socialisme internacional ens el garanteix aquesta continuïtat que la Federació Catalana del PSOE va mantenir sempre. I és veritat, i jo ho puc dir perquè, com soc el president del partit, ara puc dir tot, no? Moltes vegades de la història del PSC, la part menys coneguda probablement hagi estat la de la Federació Catalana del PSOE. Per molts motius. Entre altres coses, perquè els principals dirigents després de la unitat provenien del PSC Congrés i perquè la història a vegades la fan gent com en Josep Maria, que són tímids i que són humils. I llavors, quan un intenta trobar adjectius, et fa una mica basar de dir-los perquè penses el violentaré. Però no, crec que no. El Josep Maria és tenacitat, és fidelitat, és coherència. I si un llegeix aquest llibre, que veig que tothom hem anat a córrer el llibre perquè jo m'he portat el pròleg per preparar la intervenció d'avui, veus la vida d'un militant, d'un activista, d'un dirigent que sempre va posar per davant les idees i l'organització el que podia haver estat legítimament una ambició personal. No és fàcil trobar exemples com aquests, no és fàcil. I a més el PSC sempre i aquí parlo ja del PSC tot, sempre li havien penjat una mica el San Benito de perdedors. No? En Joan Reventós era un perdedor perquè no va aconseguir ser president. En Josep Maria Triginer era un perdedor perquè mai es va reconèixer prou la seva aportació. És una gran mentida. Això ho expliquen els que escriuen la història en funció dels lideratges i d'una mica dels protagonismes personals d'estrelles i estrelletes que a vegades no ho són tant. Els que creiem més en projectes col·lectius donem molta importància perquè la tenen els lideratges, però no oblidem mai que els lideratges només funcionen amb la mesura que arrelen i que fan pujar la massa col·lectiva. I això va fer en Josep Maria Triginer. És molt divertit perquè quan es va fer la unitat, jo em vaig incorporar al partit en aquell moment. Jo m'havia afiliat al PSP l'any 77,
vaig veure aquell Liu, que també és una història algun dia per explicar, i l'any 78, a la primavera, em vaig incorporar a les joventuts de la Federació Catalana del PSOE. I després vaig seguir la unitat. I la unitat al final era xico-xica, reagrupament. És com s'havien de fer les llistes i les executives. Xico-xica, reagrupament. El de xico-xica no era pel gènere, era un pel PSC Congrés, un altre per la Federació i un altre, i el cinquè, diríem, pel reagrupament. Però realment la història d'aquesta Federació Catalana del PSOE no és la que més interès ha rebut ni pels historiadors ni pels estudiosos del socialisme. Sempre com una presència, m'atreveixo a dir, incòmoda. I en canvi explica moltes coses. Moltes vegades, i en Josep Maria em sembla que alguna vegada li he sentit dir, diu no, si al final els màxims dirigents els va posar al PSC Congrés, però els fonaments ideològics responien molt més al que la federació havia defensat sempre. Us poso algun exemple. Alguns partits d'aquests tres que s'unien, sobretot un, tenia molt interès en una organització en base a fronts de lluita, mentre que el PSOE tenia una tradició d'agrupacions locals. Doncs jo no diré què és el que es va imposar, perquè no em correspon, això el correspon als historiadors. Alguns d'aquests partits defensaven molt la pluralitat sindical i la presència dels socialistes a diversos sindicats. En canvi, n'hi havia un que defensava una opció ferma en favor de la Unió General de Treballadors. Tampoc no diré quin, però ho era. Bueno, dos, és veritat, perquè el reagrupament també ho va fer. I, per tant, moltes vegades, algunes de les coses que donem per fetes precisament venen de l'aportació d'aquesta petita, però gran, en esperit i en història, Federació Catalana del PSOE. També la idea de si la socialdemocràcia era com un adversari a batre o diríem, fonament sobre el que construir. La pròpia Internacional Socialista, aquí també el reagrupament en feia expressa bandera. En canvi, hi havia partits que consideraven que potser la Segona Internacional era una cosa tan diluïda que no podia ser una referència ideològica per nosaltres. Podria seguir, si algú té interès, el llibre de Socialdemocràcia Hispana d'en Josep Maria explica això. Per cert, jo explico amb molt orgull que em vaig incorporar a les joventuts al 77, de fet el 78, perquè el 77 va ser PSP i el 78 a les joventuts de la Federació Catalana del PSOE, doncs que ell es va afiliar a les joventuts socialistes l'any 62. Per tant, l'any 62 ja hi havia també socialistes que tenien com a referència històrica i de militància el vell PSOE. Jo ho dic això no com un esperit ni molt menys de revenja, ni tan sols de reivindicació, sinó d'explicació del per què la nostra història comença també el 1879. Perquè una d'aquelles composants que finalment van donar lloc a la unitat va ser la que tenia la continuïtat històrica d'una història ben llarga. Després en Josep Maria ho explica i no, però la unitat no va ser fàcil. Tots diem que tot era una meravella i no sé què, però escolteu, jo us he de dir, per exemple, algun dia també ho hauré de potser escriure, per què em vaig afiliar jo al PSP? És molt raro, però és que vaig anar al míting de la Monumental, el del 77. Vaig anar al míting de la Monumental i a la porta no vam poder entrar i hi va haver-hi una discussió entre tanta gent sobre si s'havia de fer el míting en català o en castellà. A mi això em va horroritzar. I vaig pensar, collons, si no tenen clar que l'idioma no ens pot dividir malament, no? I per això vaig pensar, vaig buscar un altre, perquè aquell partit em semblava, hosti, no s'entenen amb aquest tema. La unitat no va ser senzilla. Jo he estat a agrupacions, a assemblees d'agrupació, on aquesta discussió es reproduïa. I el sumar cultures polítiques tan diferents no va ser senzill, ni pacífic. De fet, va haver-hi un moment en què, d'alguna manera, vam haver de votar, decidir tirar pel dret, amb el risc de deixar una part enrere. Que aquest és un altre, diríem, episodi que en Josep Maria algun dia, si vol, ens explicarà encara més detalls. Hi havia part de la militància de la Federació Catalana del PSOE
que va considerar, també dels altres col·lectius, que la unitat socialista era una traïció. I aquí va haver un paper important d'alguns dirigents que van donar la cara sabent que d'alguna manera estaven contrariant les expectatives o les vivències de part dels seus companys, defensant la unitat. Aquest és el coratge d'un dirigent, quan a vegades t'has de posar en contracorrent fins i tot de part dels teus, per defensar allò que convenia. És veritat que la història ens diu també que el paper de la direcció federal del PSOE en aquells moments també va ser molt decisiva en aquest sentit, però no es pot oblidar els que estaven cada dia al peu del canó visitant agrupacions, en reunions de comissions executives d'agrupació, defensant la necessitat de la unitat i, per tant, també la flexibilitat que a vegades fa cedir determinats plantejaments. En paraules d'en Josep Maria, que surten també en aquest pròleg, vendrem més al pròleg que el llibre al final, diu: «Solo se puede aprender de la historia que no se olvida». Per tant, per això em feia il·lusió aquest acte. Primer, perquè guardar documentació està bé. Cedir-la a la Fundació està magnífic, perquè si no tot això es perdrà. Jo a vegades me'n recordo d'aquella pel·lícula, que no té res a veure, que és el Blade Runner, que hi ha un moment que el replicant mor i diu: «Todos mis recuerdos se perderán como lágrimas en la lluvia», perquè ell s'apaga i amb ell acaba la seva història. A nosaltres això no ens pot passar, però no ens pot passar si recollim la documentació, si la treballem, si escrivim una mica. Aquest és un partit una mica àgraf. Potser ens hem dedicat tant a l'acció que no ens hem dedicat tant a deixar escrita la reflexió. I jo crec que això també és una cosa que li hem d'agrair a en Josep Maria. En aquest llibre, a més, hi ha reflexió política, que de tant en quant cal. I una reflexió política és sòlida quan es pot rellegir després de bastant de temps i veus que algun sentit tenia. I jo vaig posar en aquest pròleg 3 o 4 frases del Josep Maria amb les que acabo la meva intervenció, però que ressonen d'ahir o abans d'ahir mateix. Desde el punto de vista de la gestión de la voluntad popular, la finalidad de la política es la de reducir la incertidumbre, fins i tot amb apagades, quan hi ha apagades, reducir la incertidumbre. Y ese es el papel que antaño se confiaba a las creencias religiosas y más tarde a las convicciones ideológicas. Pero si asumimos que el futuro de la sociedad se decide por esta, la finalidad de la política es la de pactar con los ciudadanos el rumbo que la sociedad debe emprender. Aquesta definició de la política, del sentit de la política i de la brúixola que un no ha de perdre mai de vista, jo crec que es troba en les pàgines d'aquest llibre, però sobretot en les pàgines de la vida d'en Josep Maria. Diu una altra frase que també sembla escrita abans d'ahir. Diu: «La manipulación política se basa en que los conservadores utilizan la incertidumbre para incentivar las raíces culturales y sus símbolos, fustigando los temores al cambio y fomentando actitudes defensivas respecto a supuestas o reales amenazas». Aquesta manipulació dels sentiments, de la que, per cert, en Raimon Obiols també ha parlat en diverses ocasions. La dreta sembla mestra amb això, intentant excitar, diem, les baixes passions, els instints, els egoismes, les pors, que són les que alimenten normalment les victòries conservadores. Una molt pròpia d'en Josep Maria: «El realismo político es la condición previa para ganar la autoridad que nos haga merecedores de recibir la confianza política». Bé, són el que un ha après a la vida, fent de la vida i fent política. Jo crec que tenim la sort de poder comptar amb en Josep Maria, amb tanta i tanta gent. Amb una cosa hem fracassat en el PSC, que és no recollir prou la història oral. Encara recordo quan vaig conèixer l'Adroer Gironella i em va explicar com havien organitzat la crema de l'Institut Català de Sant Isidro. No era com per repetir, però sí per saber que hi havia contradiccions socials, que hi havia lluites socials i que va haver-hi partits que volien fer la revolució i que no estaven disposats a empassar-se
qualsevol cosa, recordareu la lluita per la llei de contractes de conreu l'any 34. Em sembla que és. En fi, tot això ho hem tingut, de tot això venim. És veritat que quan un veu avui una roda de premsa dels presidents o del govern, potser no ho veus, això. Però és que si no hi hagués hagut tota aquesta història, si no hi hagués hagut aquest relleu generacional, però basat en una fidelitat, en uns valors, en una història, en una organització, segurament no haguéssim arribat fins aquí. Jo sempre dic que amb el PSC, ho ha dit abans el president Montilla, clar, ens cantaven les absoltes dia sí, dia també. És el partit al que se li han publicat més esqueles de la història de l'Europa occidental. Però per què ha aguantat? Perquè no era qualsevol cosa, perquè no era una improvisació, perquè no era una operació marketingiana, perquè la unitat socialista va ser quelcom més que la suma aritmètica de 3 partits, perquè va voler representar els anhels d'una majoria social. I això no s'improvisa, això no s'inventa. I per tant, i acabo, perquè si no m'allargaria moltíssim, ja heu vist que em venia de gust prendre la paraula en aquest acte, agrair novament a en Josep Maria aquest esforç de no perdre la història, de no perdre les anècdotes petites i grans. Jo que a mi en general, en Miquel Martí i Pol m'agrada com a poeta, però trobo que és una persona que va cometre un petit error que arrosseguem molts anys. Va fer aquell poema que s'utilitza per tot tipus de cerimònies, batejos, comunions, bodes. Diu, tot està per fer i tot és possible. Mireu, no es poden dir més barbaritats amb menys paraules. Tot està per fer, no, perquè seria ser injust amb els que ens han precedit, que van fer molt. I tot és possible, doncs mira, tampoc. Ja ens agradaria, però no. Per tant, de tota l'obra d'en Martí i Pol, si poguéssim esborrar aquests 2 versets, jo crec que li faríem un favor, perquè a la que penses una mica veus que se li va anar la mà. Però gràcies a en Josep Maria Triginer sabem el molt que es va fer en circumstàncies de vegades molt difícils i també que no tot és possible, però que no per això ens hem d'aturar en aquest esforç reformista d'acostar-nos a la justícia social i a una llibertat real per a tothom. Això és el socialisme, així ens l'han ensenyat i així hem de maldar cada dia per fer-lo realitat. Josep Maria, gràcies. I ara m'han dit que t'he de donar la paraula, però t'esperaré aquí perquè si has de pujar... Hem volgut posar un tro, però... Oi. Sí, com vai? Mal, però aguantaré. Bé, moltes gràcies. Estic fàcilment emocionat, és veritat. Quan parlaves de la nostra història, de tot això, recordo escenes com que, per exemple, hi havia grups de policies o de gent de l'ordre que simplement, a canvi d'un carajillo, votaven a favor teu. És a dir, hi ha hagut de tot. Hi ha hagut de tot. I nosaltres hem intentat obrir-nos de camí amb una cosa molt important, i és que fer camí era no sols una qüestió, diguem-ne, voluntariosa, sinó, sobretot, era la continuïtat de mantenir una idea, la idea d'un canvi polític per al qual lluitarem tots. I això és el que, diguem-ne, era més important per nosaltres, o almenys per mi. Saber que això podia tenir continuïtat. Saber que els socialistes no són solament una manera d'enquadrar-se en un lloc per tenir un enxufe, sinó que és una manera de fer la política i de fer el dia a dia. I amb això estem nosaltres, hem estat sempre,
I continuaré jo, als més no, sent així. S'ha de fer el possible perquè hi hagi continuïtat a una idea bàsica, que el canvi és possible si les persones que l'empenyem creiem en ell i treballem per aconseguir-ho. I això és molt senzill. És molt senzill. Perquè s'ha acabat l'època aquella de que naix una agrupació on hi havia policies o el que sigui, i a canvi d'un conejillo et donaven un vot. Això ja s'ha acabat. Ara les coses són diferents. Te les de guanyar. Te les de guanyar i amb temps, i durant temps. I en aquesta idea segueixo i estic orgullós de ser socialista i estic orgullós de tindre-vos a tots vosaltres com a amics. És un plaer, de veritat.